vaig començar a jugar amb una joguina molt bonica. No tenia ni idea del que feia, la tirava per terra, estones la remenava, i feia de tot. Però amb els anys vaig descobrir la seva valia i ara fa aproximadament uns 25 anys que és la meva professió, que em dóna de jalar i no és poc. Jo us voldria invitar a canviar la solemnitat d'un dimecres al dematí, que estem tots molt serios, a un diumenge a la tarda, a un Ludegas, on estarem una pila d'artistes. Hi ha representació de gent formidable, com Smoking Stones, com la gent de Weed, com la gent de Beatles, com... Hi haurà una bona panda de galifardeus i de maneigs, com ha dit aquell bon home. Així que no hi ha res millor que una miqueta de música perquè tots ens anem amb un bon gust de boca. Moltes gràcies per venir i disfruteu. Aquest és un tema de la meva banda Guru, es diu Sometimes. Growing up is never